Comencem el programa Plats, comencem amb carxofes. Ja sabeu que estem endinsant-nos en l'època de carxofa, fixeu-vos quines carxofes que tenim aquí, fantàstiques. Avui el que farem és un plat mariner de cloïsses, que les tenim aquí, i el protagonisme el tenen les cloïsses i el tenen les carxofes. La resta d'ingredients són complements que ens serviran per acabar de fer el plat, però no vull que tingui ni més protagonisme la cloïssa que la carxofa, ni més protagonisme la carxofa que la cloïssa. Aquestes carxofes i aquestes cloïsses acompanyades de ceba, una miqueta de farina, una miqueta de vi blanc, una miqueta de brou de peix, sal, pebre i oli d'oliva, farem aquesta cassoleta de carxofes i cloïsses. Comencem pelant la carxofa a la ceba, i el que farem és picar-la i començar-la a sofregir lentament amb oli d'oliva. Oli d'oliva. I la ceba. Fantàstic. Doncs vinga, aquesta ceba a foc lent, que vagi sofregint, que no ens agafi color. Perfecte. Mentrestant, mentre aquesta ceba va fent, el que necessitem és les carxofes. Vinga, fixeu-vos aquesta ceba que ja comença a agafar-nos coloret, vol començar a agafar coloret. Doncs el que fem ara és afegir-hi una miqueta de farina. Aquesta farina el que farà és deixar-nos la salsa lligada. Vinga, baixem el foc al mínim i deixem que aquesta farina tingui una miqueta de cocció. Important, que agafi cocció. La farina sempre ha d'estar cuita. Doncs vinga, ja ho tenim. Mentrestant, aquesta ceba ja ens ha cuit la farina. Ja podem pujar el foc. Ja podem afegir aquesta miqueta de vi blanc. I què més ens faltarà a aquest plat? Doncs primer que tot, que evapori aquest alcohol. Mentrestant, el que podem fer és anar tallant les carxofes. Aquestes carxofes que teníem preparades. Vinga. Les podem tallar ja a bocins. Vinga, fixeu-vos quina salseta que ens està quedant ja espesseta, degut a la farina, amb aquesta miqueta, aquesta culleradeta de farina que hem incorporat. Vinga, això ja ho tenim evaporat. Carxofes cap a dins. Movem. I aquí ja el que hem d'incorporar ara és el brou de peix. Una miqueta de brou de peix, que aquí el tenim. Condimentem amb sal,
aquesta miqueta de pebre negre i esperem a que arrenqui el bull. Vinga. Un cop arrenqui el bull, que ja ho tenim, comença a bullir, tapem. Fixeu-vos que això ja bull, tapem les carxofes, esperarem 5 minutets, entre 5 i 8 minutets aquestes carxofes ja estaran pràcticament cuites. Llavors el que farem és esperar 6 minuts, als 6 minuts incorporem les cruïsses i deixem aquest minutet que els hi faltaria de cocció que s'obrin a foc lent. Doncs vinga, aquestes carxofes ja tenen aquests minutets de cocció, incorporem-hi ja les cloïsses. I tapem. Mentrestant, ja tenim aquí una miqueta de julivert preparat i el que podem fer és anar picant aquestes fulles de julivert. Doncs vinga, això ja ho tenim. L'única cosa que ens falta és afegir-hi una miqueta, apaguem el foc, de julivert picat. Aquí ho tenim, a l'últim moment. Doncs ja ho veieu. Ja heu vist que cuinar segons quins platets és ben fàcil i que el resultat és realment espectacular. I ha quedat tan maco i sobretot tan bo que aquí us ho deixo. Cassoleta de carxofes i cloïsses. Que vagi de gust.